Què passa, gent del Supermón? Benvinguts al Supermón de Juan i Patri. Saps el que és Patreon? Una pàgina on pots ajudar-nos a millorar. I a canvi tens accés a contingut únic que només publiquem ahir. A rebre regals i entrar en sortejos. I tindre l'oportunitat de conèixer-nos i sopar junts. A part de tot lo anterior. Enllaç en la descripció. Hola, què passa, gent del Supermón? Benvinguts un dia més al nostre canal. Esperem que vos agrade este ASMR. Avui anem a estar fullejant un llibre que és molt xulo, de la història valenciana. És un llibre que podeu trobar en les fires de la Valenciania ara quan se facin. Està molt xulo, espero que vos agrade, que disfruteu molt del vídeo, perquè és un vídeo superbonico. Té moltes històries, és més per a xiquets, per explicar-los la història valenciana, als xiquets i totes aquestes coses, però està molt bé. Esta tira, per si voleu saber-ho, la tinc des de fa uns quants anys, farà uns 6 anys o per ahí que la tinc. És per als cotxes, no sé, jo me la compri per al cotxe, per a posar-la en l'antena, però encara no l'he posat i suposo que no la posaré perquè l'única que és, no vull que se faci ninguna història rara ni res. I que m'encanta esta cinta, la veritat. Està superxula, està molt ben feta i no se trenca, o sigui, és super elàstica. I m'encanta. I ara vaig ensenyar-vos el llibre, vale, per a que el vegeu. És un llibre superbonico que està editat per lo Ratpenat, com podeu veure. És este llibre, Les arrels de la història de València, història il·lustrada de la comunitat valenciana. Està superxulo este llibre. A mi me'l regala Juan. La veritat és que està super bé i us vaig ensenyar un poquet el llibre, vale? És així primet, no és molt gran, cosa que s'agraeix perquè a vegades quan estàs llegint un llibre pues, vols que siga primet i tal, i que te conte molt la història de València i que te conte les coses pues, senzilles i llanes. Este llibre diu Raere en la contraportada. Ja podeu veure que la portada és superbonica, està Jaume I així. Esta és la dama d'Elx, perquè podeu veure que té o una dama valenciana vestida de huertana, o saps? I un arbre. Que simbolitza les arrels de València, com podeu veure en el llibre, que fica les arrels de la història de València. Està molt bé el llibre, vos el recomano moltíssim. En la contraportada, com vos dia, diu: cap poble existeix si no és capaç de reconèixer la seva història. En les teues mans és una síntesi de la mateixa. Llegir-la i contemplar les belles imatges que l'acompanyen despertaran en tu el desig de conèixer-la millor. És tan bonica que si la fas teua ningú serà capaç de furtar-la. Sé l'orgull de ser valencià, cap altre poble d'Espanya és superior al nostre. Els nostres homes, les nostres dones, els nostres héroes són la referència més justa que podem oferir-te. I així és que el llibre està subvencionat per la Generalitat Valenciana, per l'Ajuntament de València i per la Diputació. El llibre està molt bé, té una muntona de fulles i la veritat és que estan superxules. Té unes... vos ho dic ara. Té 83 fulles i també tenim uns altres llibres, així Raere en la contraportada, que està així com a solapa, que són uns altres llibres que ha editat Valens, que ha editat el Ratpenat, que també estan superxules, que les podeu comprar. No sé si encara estan algunes disponibles perquè algunes són molt
antigues, però està Història de lo Ratpenat, el think tank del valencianisme, fonaments científics de la llengua valenciana, l'indumentària valenciana, la gènesis d'un estil, la casa Estenor, la nova seu de lo Ratpenat, el concurs de llibres de la Falla 2003 100 anys de literatura festiva, la música del poble i el cor popular de lo Ratpenat, Sant Vicent Ferrer, Missal romà i leccionari de llengua valenciana, Teodor Llorente i Olivares, la coherència d'una vida, Senyera valenciana, la bandera de tot, Perspectives del compromís de Casp, El cri de la llengua, Constantí Llombart, El ferro que desperta, Jocs Florals de la ciutat i regne de València, Conferències de clausura dels cursos de Llengua i Agricultura Valencianes de lo Ratpenat, Pilota Valenciana, Identitat, El valencià Llengua Viva, El misteri i la festa de l'Ix, i frases, sentències i dites valencianes. Així teniu això, teniu els títols, així teniu una espècie del que ho ha escrit, que se diu Fernando Millán, que ara potser ho vaig a llegir també. És batxiller superior, mestre d'ensenyança primària i llicenciat en Filologia i Lletres. Ha exercit com a professor de Ciències Socials i director escolar. Durant el període 1979-1995 fou tinent d'alcalde de la ciutat de València, regidor i diputat provincial. En l'actualitat és vicepresident de lo Ratpenat i director de l'Aula d'Història de l'entitat. Igualment és vicepresident de l'Associació Vicente Blasco Ibáñez i secretari de l'Ateneu Republicà de València. Ha publicat La Revolució Laica, Escritos para el Socialismo, del PSOE al PSPB, El diario político de Vicente Blasco Ibáñez, Valencia, una realidad histórica, La forja de la identidad valenciana, La batalla de Valencia, Ricardo Chota Vicent, Forjando la identidad valenciana, San Vicente Ferrer y los orígenes de la hegemonía valenciana, Creación literaria, militancia política y realidad histórica de Vicente Blasco Ibáñez, Valencia, 1986-1936, Crónicas de la Gran Oriente, Los masones en la Guerra de España. Ha impartit conferències en tots els centres culturals de la ciutat de València, així com els diferents de Castelló i l'Ateneu de Madrid. Artículos seus han aparegut a les províncies Levante MB, Diario de València, València Avui i Arte i Libertat. I ara vaig ensenyar un poquet el llibre, per a que el vegeu. Així teniu qui l'ha escrit, vamos, el que és un llibre normal. I després teniu així això que és super bonico, que diu que és la llonxa dels mercaders en València, la llonxa on està davant del mercat central. Així teniu un pròleg que és xulíssim de llegir, la veritat és que jo me'l llisqui en un parell de minuts, perquè també este llibre el que té de bo és que està en valencià de les normes del Puig, en castellà i en anglès. Per aquest llibre també ho pugueu regalar a gent que no té parla valenciana, que parla castellà i anglès, i podeu regalar-lo perquè està molt bé. I així la gent se pot enterar. Després tenim l'índex, i així tenim una gran, com si fos un això de l'arbre, un tronc d'arbre, que per aquest llibre se diu Les arrels, i llavors simbolitzen les arrels i d'on és la història valenciana. Després teniu així la Dama d'Elx, els cibers, la història íbera de València. Tenim a la Dama d'Elx, com podeu veure, que és meravellosa. Des d'ací fa una reivindicació per a que la tornen a València. Teniu fotos tan interessants i mapes i monedes i vestidures de la gent de com anava en aquelles èpoques, de romans, i de com València fou la conquista romana de València. Teniu descripcions de les imatges, al costat de totes les imatges tenim la llegenda de lo que és cada una, per a que podeu saber. Història romana de València. Així podeu veure un escrit romà que està en la ciutat de València. Més coses romanes. Així teniu a Sant Vicent Màrtir, que és una escultura romana.
Teniu moltes coses molt interessants en este llibre que podeu trobar. És una meravella de llibre. Teniu meravilles en este llibre, la veritat. L'època mitjeval, el regne de Valancilla. És un llibre replet, però replet de una espassamora preciosa, com podeu veure. I la veritat és que és un llibre meravellós. Així teniu a Jaume I. Mireu que bonico. És preciós esta imatge, a mi m'encanta. Així també teniu a Jaume. Teniu una barbaritat de fotos, il·lustracions. És una meravella de llibre, ja us ho dic. I tenim de tot, mapes, escuts, l'això del fur, el crit del palleter, les guerres cantonals, així teniu una cosa de la Revolució Espanyola. Este llibre la veritat és que te'l pots llegir en uns quants minuts, perquè està genial. El segle d'or, el nou segle d'or que tinguem en València, un quadre de Sorolla, que és un xiquet en la mar, en una barca. Vamos, que arriba hasta l'època moderna valenciana, on tenim així la senyera valenciana, no la que vaig en el dia 9 d'octubre, però sí una altra, que és esta, que és la que està en l'arxiu de l'Ajuntament de València, que la podeu anar a veure també. I bueno, este és el llibre que vos volia ensenyar, que vos volia donar un poc d'informació per a que la poguereu comprar. Vamos, espero que vos hagi agradat este vídeo, que si voleu un altre ensenyant llibres, que no ho digueu, que jo vaig estar així ensenyant vídeos, fent-vos vídeos per a vosaltres, per a que disfruteu, i ensenyant-vos moltes cosetes, per a que les pugueu fruir. Ai, quin sonido, és molt xulo. Bueno, ja sabeu com és el llibre, ja el podeu veure. Ai, espero que vos hagi agradat molt el vídeo, que el disfruteu moltíssim, que el compartiu, que li doneu un like i que vos subscriveu a este canal i que molt pròximament tindreu nous vídeos en molta temàtica nova i en unes poques setmanes tindreu un altre vídeo, ¿vale? La setmana que ve, ja que estem en este tema de confinament i tot, tindré més vídeos per a vosaltres i que disfruteu en les vostres famílies, en els vostres xiquets, i que disfruteu d'esta quarantena, que la setmana que ve hi haurà pròxim vídeo, que disfruteu moltíssim, però sobretot no te baixes del supermón. Chao. No te baixes del Supermón.